Hola, hola, hello des de Barcelona! Que és maco això, l'Skyline! Bé, perdoneu que porto ulleres de sol, però és que porto una cara de suat, però una cosa espectacular, eh? Que a més, si em poso aquí, aquí estic a contrallum, no? Aquí, ara millor, que però estarà amb mi que aquest fons no és el mateix, eh? Per cert, he vingut aquí a Vallvidrera, al Mirador, no hi ha absolutament ningú. Bé, clar, un dia laboral i a aquestes hores normal tampoc que la gent no vingui aquí a comprovar això, lo maco que és Barcelona. Bé, vinc a fer-vos un vídeo introductori i salutació per recordar-vos, tal com vaig comentar a la recta final del Fricando Matiné, aquest any he plegat, he decidit marxar cap a una aventura a les Amèriques, i aquest és un vídeo de contacte, un vídeo en el qual tan sols vull dir-vos que marxo a les Amèriques, que a través de les xarxes, a través del Facebook, del Twitter, del YouTube, m'he obert un canal, el de Ivan Medina TV, m'he obert Snapchat, no sé ben bé com funciona, però m'he obert Snapchat, i que voldria mantenir el contacte amb vosaltres a través de totes aquestes xarxes. Voldria que sigui una comunicació bastant directa, fluida, que, no sé, em feu propostes, comentaris de coses que voleu que us expliqui, de vídeos, i jo també aniré comentant-vos. I tan sols això, he de dir-vos hola, què tal, des de Barcelona! I ja està. Per cert, per comprovar que realment això no és un croma, bé, no, suposo que no hi ha ningú que hagi pensat en un croma. Estava mirant una cosa i dic, sempre hi ha aquell punt que dius, demostra que és Barcelona. Perquè en un croma dius, puc tenir coses als Estats Units, no? Però clar, que surti per exemple, no falla mai. Jo penso que és publicitat subliminal això, aquesta gent. Fotut aquí la birra, tu diràs tu, una birra aquí? I mira, i per comprovar sempre queda bé una pitada, algo, saps? Hem de fotre una miqueta de... Hola, hello, pip, hola, pip. Piti, piti, home. Sempre es vesteix, no? Una pita d'un cotxe, algo, no sé, per acabar això una mica el vídeo, per arrodonir-lo una mica, no? Dios, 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 piti, piti, adéu, pip, pip, no? Pip, pip. Vaja, tu, èxit total i absolut, eh? Adéu, pip, pip, pita, pita. Bueno, al final, veus, aquest toc, i sempre vesteix això. Ale, adéu, som-hi. Què tal? Bé. Des d'aquí, petons, i estem en contacte, aquí pintats, a través de les xarxes i aquesta història, aquesta aventura americana. Que vagi molt bé, petons! Adéu! Adiós, adiós, adiós!